Benvinguts una vegada més a la classe de matemàtiques. Avui treballarem les taules de multiplicar. Ara veurem la taula del 2 i del 3. Fixeu-vos-hi bé, perquè a continuació farem un joc. Al mig de la pantalla sortirà una taula de multiplicar. Seguidament sortiran diferents resultats per tota la pantalla. Vosaltres el que heu de fer és, amb el dit, assenyalar el resultat correcte. Per fer això teniu només 3 segons. Per tant, estigueu preparats. Endavant! It's not a game, it's a rich thing. Ara que hem vist la taula del 2 i el 3, anem a repassar la taula del 4 i del 5. It's not a game, it's a rich thing. It's not a game, it's a rich thing. El que farem en aquesta activitat és, jo us plantejaré una taula de multiplicar i vosaltres m'heu de dir si és cert o fals. Seguidament veureu la resposta i esbrinareu si heu resolt bé la multiplicació. Per tant, estigueu preparats. Endavant! 4 vegades 4. Cinc vegades 3. 4 vegades 6. 5 vegades 7. 5 vegades 4. 4 vegades 9. 4 vegades 2. 5 vegades 2.
4 vegades 8. 5 vegades 5. 4 vegades 3. 5 vegades 6. 5 vegades 9. 4 vegades 7. 4 vegades 5. 5 vegades 10. I 4 vegades 10. Doncs arribats a aquest punt, ja hem pogut veure la taula de multiplicar del 2, del 3, del 4 i del 5. Aneu-les revisant i buscant les vostres pròpies estratègies. En algun vídeo ja parlarem d'estratègies. I espero que us hagin agradat les activitats que hem fet. Podeu fer variants vosaltres o si bé us han agradat, podeu fer un comentari a sota del vídeo i miraré de fer-ne més endavant d'activitats semblants. Ens veiem en el proper vídeo.